començar que m'expliquessis una mica la teva trajectòria política i ideològica. Fins quan vas seguir sent franquista? Ui, home, parlem de molts anys, perquè jo que estic, podríem dir activament un altre cop en política, estem parlant des de l'any 2000, o sigui, parlem quasi bé parlem de 3 dècades, no? Quasi bé ni me'n recordo, per dir un exemple. Esclar, jo vaig començar jove com tenia 17 anys, i bueno, vaig franquista. Jo tampoc franquista no ho sé perquè jo pràcticament no he viscut l'època d'en Franco, per tant no puc ser franquista, no? Però bé, vull dir que jo crec que el meu concepte de política, a partir que vaig deixar la política durant un quant temps i vaig tornar a enganxar-me amb la política, res té a veure amb el meu passat. De totes maneres no me n'empenedeixo res perquè no he fet res dolent, solament que en aquells moments creia en una manera de pensar i me'n vaig donar compte a la llarga que, escolta'm, estàvem al segle XX i al segle XXI i llavors ja moltes coses no tocava i et havies de posar al dia políticament parlant i és el que vaig fer jo. Però estaves en contra de la democràcia en aquell moment? No, jo et puc dir una cosa, que jo als anys, devia tenir 14 o 15 anys, anava al carrer, que francament no t'haig pas enganyat, no sabia ni el que cridava, però jo cridava llibertat, amnistia, estatut d'autonomia. Imagina't, m'entens, no? Llavors la història va ser perquè una persona d'aquí, mira, més ben dit, et puc dir una cosa. Jo quan tenia 16 o 17 anys tenia dues opcions, a triar. I et diré per quina vaig triar, perquè jo no tenia ni idea de la política. 16 anys, què vols saber de la política? A més, no se'n parlava massa de política, perquè quan es va morir en Franco doncs ja devia tenir 14 anys. I a casa no havíem parlat mai de política, m'entens, no? Per això et dic que havíem començat a sortir, perquè és el que feia molta gent, no? Al mig de la plaça, això, llibertat, amnistia, estatut d'autonomia, però és que ni idea del que deia, O sigui, ni idea. I llavors hi havia dues persones que coneixia jo aquí a Vic, un era en Jaume Portell, molt bona persona, i l'altre en Ramon Buixeda. Per cert, tots dos bones persones, però fixa't bé, un d'Esquerra Republicana i l'altre de Força Nova. Jo m'havia de decantar perquè tots dos em volien que anés al seu partit. I a mi, francament, tant me feia un com l'altre. No tenia cap ideologia i jo ni a casa m'havien ensenyat cap. Llavors em vaig decantar per Força Nova perquè aquesta persona tenia, doncs, 2 pubs, un aquí a Vic i un a la comarca. I, bueno, era una persona que relacionava molt, penso, crec recordar que era president del tennis d'aquí a Vic, un club privat, important, tal i qual, i, bueno, em va vendre la pel·lícula una miqueta més bé que l'altra, no? Tu, que si aquí, que si no sé què, tal i qual. I jo, bueno, a aquella edat, llavors jo devia tenir uns 18 anys, i em feia servir una miqueta, entre cometes, com a xòfer, em portava a Barcelona, s'ha de reconèixer que a aquella època a Força Nova hi havia gent d'una classe alta, vull dir que això és un fet evident, i un jovent, les coses com siguin, però vull dir que, esclar, no té res que veure el jovent, podríem dir, dels comuns, amb el jovent que hi havia a Força Joven, o inclús el jovent que hi ha al Partit Popular, vull dir, això és un fet evident, no té res que veure, m'entens, no? I, bueno, em vaig a cantar pel cantó de Força Nova. Fins que va arribar un moment que vaig dir, i vaig ser una persona que vaig fer moltes coses, un moment que vaig dir, bueno, ja fins aquí he arribat, no tinc per què empenir-me de res, però crec que toca altres coses. No, crec que ja no tocava, per dir-te un exemple, anar-te'n a cantar el Cara al Sol el 20 de novembre. No tocava, no sé, coses que deia, que en fi, a mi com que m'agradava la política municipal, va arribar un moment que vaig dir, bueno, tu t'has de posar al dia i has de canviar de xip, i és el que vaig fer jo. Però ho havies fet, això de cantar el Cara al Sol? Sí, home, no me n'haig pas d'amagar, vull dir que això sí. Sí, esclar, bueno, ja m'imagino que tots els que anaven el 20 de novembre a la plaça d'Oriente o a la plaça de Colón de Madrid, o al Valle de los Caídos, m'imagino que tothom cantava el Cara al Sol, però bueno, ja... He llegit que portaves armes a sobre. Que portaves armes a sobre, he llegit. No, armes no, jo portava un bazooka. I encara, armes no, bueno, la gent ha dit moltes coses, però jo d'armes, que jo sàpiga, no he sent mai ni del tiro, imagina't, no, tinc molta mala punteria, perquè inclús quan anava a les fèries, que hi havia l'escopeta, no s'ho pagava cap, vull dir que no. Com neix Plataforma per Catalunya? Bueno, Plataforma per Catalunya neix, primer neix Plataforma Bigatana. Neix l'any 2000,
Jo, evidentment, que vaig fer un període de descans, políticament parlant, no? Però, bueno, això sí que és cert que la política la portes a la sang, al teu ADN, m'entens, no? I la veritat és que la política doncs, no em faig dir per què, però doncs, va agradar i m'agrada i em continuarà agradant, m'entens, no? Llavors, ja hi havia gent aquí a Vic, però jo aquí a Vic sí que soc molt conegut, inclús s'han fet enquestes, inclús quan hi havia l'Anna R, i era més conegut del Josep Anglada que no l'alcaldessa de Vic, això és un fet evident, no? I la gent del carrer, però jo coneixia molta gent del carrer, tu t'hauries de presentar a les eleccions municipals. I jo vaig dir, hòstia, sí, però he estat molts anys, he estat portador dels gegants d'aquí a Vic, he estat membre durant poder 40 anys del barri del carrer de Gurb, que és el Carquinyol, o sigui, soc una persona molt involucrada dintre la societat d'aquí a Vic, no? I llavors la gent em deia, però ojo que ja comencem a tenir migració aquí, ja comencem un 3%, quasi no es veia, un 3%, I, hòstia, esclar, si et presentes per fer el que fan els altres, no val massa la pena. I mira, se'm va sorgir la idea de dir em presentaré a les properes eleccions. Jo vaig dir un eslògan i una frase que avui al dia està actualitzada. I la vaig dir, doncs mira, fa 26 anys. Em presentaré a les properes eleccions per un millor control de la immigració i una millor seguretat ciutadana. Fixa't bé el que vaig dir fa 26 anys. Un millor control de la immigració i una millor de la societat ciutadana. A partir d'aquí, aquesta frase, no sé com va ser, però em va venir a veure la Vanguardia. I em van fer una entrevista a la Vanguardia. I allò va tenir molta repercussió. I en poc temps em van venir a veure una sèrie de persones, 2 o 3 persones, que no eren d'aquí, que eren de fora. Concretament, un era del Vendrell, el que vaig tenir de vicepresident, l'August Armengol, etc. No? I em van dir si la meva intenció era solament presentar-me aquí a la ciutat de Vic, un millor control, sí, a la ciutat de Vic, o extendre'm per tot Catalunya. Jo vaig dir, bueno, no tinc cap inconvenient, el que passa que, esclar, hem de buscar el nom de partit perquè el que no podem fer és Plataforma Lleidatana. Plataforma Lleidatana encaixa aquí a la ciutat de Vic, però no et pots pas presentar al Vendrell, o Manresa, o Mataró, o Manlleu amb Plataforma Lleidatana. I llavors va ser l'idea com va sortir la Plataforma per Catalunya. I per què es dissol després? O què? Plataforma per Catalunya. La Plataforma per Catalunya es va dissoldre, em penso que va ser l'any 2015, arrel de que, els problemes que hi van haver amb la meva persona, que jo vaig deixar estar de Plataforma per Catalunya, i evidentment en el moment que va desaparèixer la figura d'Anglada de Plataforma per Catalunya va ser com van tenir el primer debacle electoral a l'any 2015 a les municipals, quan amb Anglada sempre havíem anat creixent des de l'any 2003, que vam treure 4 regidors, que van ser a Manlleu, a Vic, a Vendrell i a Cervera. L'any 2007 en vam treure 17, i l'any 2011 en vam treure 67 regidors a tot Catalunya i en moltes capitals de Catalunya. Llavors va passar el que va passar a la Plataforma per Catalunya. Ells es pensaven que ja, com que l'Anglada ja havia aixecat durant 10 anys Plataforma per Catalunya, ja ho tenien tot fet i sense l'Anglada doncs podien tirar endavant. Es van trobar les primeres eleccions municipals que es van presentar, que va ser un autèntic fracàs. Llavors van crear una associació que es deia Respeto per Espanya, fins que es van dissoldre perquè van veure que no... esclar, no hi havia lideratge per tirar endavant el tema de la Plataforma per Catalunya. I què va passar entre ells i tu? Com es va passar entre ells i tu? Entre el partit i... Bueno, va passar que ells van al·legar que el tema econòmic no s'havia portat bé, però la intenció ja era fer un cop d'estat en Plataforma per Catalunya, perquè ja hi havia persones interessades al partit, no tots, però hi havia interessades al partit, d'una manera o altra carregar-se el projecte de Plataforma per Catalunya per poder-se'n anar a Vox. I avui, per exemple, alguna de les persones que estaven a Plataforma per Catalunya, podria dir en Joan Garriga, havia estat a Plataforma per Catalunya, la de Mataró, la Mònica Lora. La Mònica Lora havia estat a Plataforma per Catalunya, en fi. No tots els de la Plataforma per Catalunya se'n van anar a Vox, però sí que aquests, perquè aquests, per exemple, en Joan Garriga, aquests han estat sempre els que han portat, han estat a l'entorn d'un notari que és de l'Hospitalet, que és en Santi Gotor, aquests estaven a l'òrbita d'en Buixader,
que actualment és parlamentari al Parlament d'Europa, i aquests més o menys, doncs, i en David Parada, que és l'home de Mònica Lora, és el que va muntar tot aquest entramat per fer-me fora mi del partit. I quina relació tens amb ells actualment? En Cap. que hi ha cap. Cap, ni una. I què et va semblar que marxessin a Vox, antics companys de partit? Bueno, ja, alguns van marxar a Vox, havien d'anar a un partit o altre. Jo m'imagino doncs, que els hi tirava més Vox que no els hi tirava més un altre partit. En Joan Garriga, per dir un exemple, que ha estat al Partit Popular, estava amb la Nebreira, ho dic bé, sí, estava amb la Nebreira, llavors va venir a Plataforma per Catalunya, ara està a Vox, no sé on estarà d'aquí 2 anys, no ho puc dir-ho. Però veus que hi ha similituds entre Vox, o almenys el Vox actual, i Plataforma? Entens aquest? No. Són dues coses radicalment... No, jo crec que... No, nosaltres, l'Anglada com a persona, jo sempre he sigut una persona que m'he manifestat, que jo sóc molt biguetà, sóc una persona, si vols tu, nacionalista catalana, no sóc independentista, això també ho tinc clar, no sóc independentista, però m'ofèn quan veig a vegades partits o persones que li tinguin una ràbia o un odi aquí a Catalunya. I Vox és un partit massa radical que no està dintre la meva manera de pensar i la meva manera de ser. Vox li té ràbia a Catalunya, segons vostè? Jo crec que sí. Jo crec que Vox és un partit que, a part de ser molt radical, jo diria que Vox no té massa estima aquí a Catalunya. Evidentment, no sé, vull dir que ara segons he vist, el Parlament comença a parlar una miqueta el català, però esclar, tots ja ho fan no perquè en tinguin ganes, perquè es veuen que possiblement doncs, hi ha un partit, que és l'Aliança Catalana, que els hi pot prendre vots perquè el discurs en tema de la immigració va enfocat bastant igual, els dos. Quina relació tenies amb Convergència i Unió? Segon. Quan existia. Però com parles? Quan jo estava a l'Ajuntament o...? Sí, quan tu estaves a Plataforma per Catalunya, quina relació tenies amb Convergència i Unió? Bueno, la relació, bé, normal. O sigui, jo soc d'aquelles persones que si les persones es comporten, si les persones es respecten, jo no tinc cap problema. O sigui, és com a l'Ajuntament de Vic. Jo a l'Ajuntament de Vic em penso que hi ha 7 grups, i pràcticament en tots els regidors, en tots, parlem, fem bromes a vegades tal i qual, amb els únics que no ens parlem són amb els de la CUP. O sigui, és que no ens parlem, però ni hola, ni adéu, ni tal, m'entens? Vull dir, bueno, perquè ells són d'aquesta manera i bueno, com que no respecten els altres, doncs passa el que passa. Ni aquí als passadissos, perquè hem vist que teniu el despatx un al costat de l'altre. Sí, però no coincidim mai, perquè ja t'he dit, no solen venir aquests aquí, no solen venir mai. Venen alguna vegada, però bueno, si venen, doncs, com que entri una persona aquí que no la coneixo, però és que si ens veiem ens creuem, però no ens diem ni hola ni adéu. Què vols dir que no venen mai? Que no solen venir mai, no solen utilitzar els despatxos, perquè els comuns, no sé encara per què l'han agafat, perquè ells ja tenen un local aquí a Vic, llavors solen reunir al local, aquí no solen venir, i els companys també tenen la seva seu. Bueno, m'ho van agafar i venen alguna vegada, el utilitzo jo, perquè nosaltres no tenim seu, perquè considero que tenir seu és llançar els cèntims, perquè normalment la gent no hi va a les seus dels partits. No diem d'un partit popular, però normalment aquí a Vic els partits que tenen seu o tenen local, és igual dir-los els de Junts, si passes cada dia és que no hi ha mai ningú. No hi ha mai ningú. I ells s'hi reuneixen poc perquè tenen els despatxos de l'Ajuntament, llavors és un gasto inútil, per això el tinc. Però jo sí que el faig servir bastant perquè a mi sí que em ve veure, també hi ha una gran diferència, que els altres partits trepitgen molt poc al carrer, no tenen gaire contacte amb els ciutadans de Vic, sin embargo jo sí que tinc molts contactes i sí que em venen a veure moltes persones d'aquí Vic i tinc un lloc per poder-los atendre. I entrevistes que em venen a fer els universitaris, etc. Com vas viure el procés? Home, el procés el vaig viure una miqueta xungo. Xungo perquè jo estava a l'Ajuntament i la veritat és que em trobava molt incòmode. Perquè ja t'he dit abans que la meva manera de pensar, que sóc una persona que m'estimo molt a la ciutat de Vic, sóc molt català, i els noms Josep Anglada i Rius, però no sóc separatista, no sóc independentista, m'entens, no? I respecto el que ho sigui, no? I la veritat és que jo mateix em deia, hosti, tal com estava el panorama, és que, bueno, jo vaig anar a repartir, em penso que era el 2019, que allò, buzoneo, no? Hòstia,
És que a tot arreu hi havia instal·lades. A més, estem parlant d'una ciutat com Vic. És que a tot arreu hi havia instal·lades. Pensava, mare de Déu. I, hi ha les actes del plens que així es consta, que, esclar, presentaven moltes mocions, i jo els deia que estaven enganyant a la bona gent d'aquí a Catalunya. I encara no fa pas massa, en un ple, la Núria Homs, quan va dir que fins que no siguem un país lliure, no avançarem. Clar, llavors li vaig contestar, quan vaig tenir el torn de paraula tal i qual, i escolti'm, senyora Núria, si vostès van tenir l'oportunitat de ser un país lliure, per què no van fer-ho? M'entens, no? Doncs clar, era un moment que et havies de posicionar, que tal i qual, i jo procurava fer uns discursos que no fossin extremistes, però esclar, jo havia de defensar la meva manera de pensar, jo no podia canviar de jaqueta, m'entens? De camisa, no? I crec que això també és una cosa que la gent, el que passa és que a aquella època la gent estava totalment obsessionada. Solament podies parlar d'independència. Jo en trobava gent aquí a Vic, votants meus que em deien, clar, però tu què en penses de la independència? I dic, escolta, jo estic a l'Ajuntament de Vic per servir la gent de Vic. Jo no puc fer la independència. Però bueno, que va ser un moment difícil. Que al final, vull dir que tot el que defensava jo aquí a l'Ajuntament de Vic, doncs, vull dir, s'ha demostrat que tenia raó. La gent, evidentment, que s'ha decepcionat totalment amb el tema de la independència, han vist que això va ser un engany total, i ara la cosa, doncs, torna a estar calmada, normal, i, bueno, és un punt important perquè, bueno, la gent, quan venen les eleccions municipals, doncs, evidentment, voten molt la persona i ja s'han oblidat del tema de la independència. Vull dir que això, jo crec que amb això hi hem guanyat una miqueta, però, bueno, si t'ho sempre perquè hem perdut molt de temps en coses inútiles que al fi i al cap no ens portaven enlloc, sinó que ens portaven a barallar-se entre la gent, entre les famílies, i a més, vull dir, jo crec que això no era bo, ni era positiu pel país. Ja no hi ha gent, o ja no hi ha molta gent obsessionada amb la independència aquí, ho dic perquè hem vist moltes estelades de camí aquí a l'Ajuntament, hem vist una foto del president Puigdemont a la plaça Major. Bueno, fa molt temps que hi són aquestes fotos, no són d'ara, són de... Però segueix. Segueix allà la foto. Sí, segueix allà perquè, bueno, jo els hi vaig dir un dia a l'Ajuntament i dic, escolteu, ara que ja pràcticament, bueno, tots han sortit de la presó i tal i qual, i tots poden fer la vida normal, ja tocaria treure les fotos que hi ha aquí a la plaça, bueno, això que van penjar aquí a la plaça. I va sortir, diu, mentre no estiguin tots amnistiats i no estiguin aquí, les mantindrem. Bueno, què els hi vols dir? Però tu les trauries, les fotos? Sí, home, clar que sí, home, és que a més jo crec que no té cap sentit ara. Vull dir que no té cap sentit, vull dir, jo amb aquestes fotos, bueno, és que jo ja no els he penjat. D'entrada ja no els he penjat. No per res, perquè, esclar, la plaça Vic és molt maca, bueno, i ara perquè no sé si en queden 2 o 3. Van penjar tots, vull dir, esclar, una plaça de Vic que venies i veies allò, vull dir, no feia gaire goig, m'entens? Vull dir que jo d'entrada ja no les hagués posat. El president Puigdemont presumptament tornarà en algun moment i farà, o ha comentat que té intenció de fer un tour per Catalunya per tornar a trobar-se amb la gent que suposadament fa tants anys que no veu, i m'imagino que vindrà a Vic. Com creu que el rebrà la gent? Bueno, jo crec que... Mira, jo ja partiria de la base que en Puigdemont està acabat. Sí, però no en Puigdemont. Jo crec que tots els polítics que van participar al procés, jo crec que el millor que haguessin pogut fer és un pas al costat. També el Junqueras. Sí, no, tots els que van participar al procés, en Rull, en Trull, en Junqueras, tots. Fer un pas al costat, després del fracàs que van tenir, ja van fer el que havien de fer segons ells, i a partir d'aquí posar gent nova. Jo crec que en Puigdemont en aquells moments, al meu entendre, no li fa cap bé a Junts, i jo crec que les properes eleccions autonòmiques ho pagaran fora els de Junts, vull dir que no se'n sortiran. En Puigdemont en aquests moments és una persona que per mi políticament ja està amortitzat. T'agrada la Sílvia Orriols? Com? T'agrada la Sílvia Orriols? En quin aspecte? En guapesa o políticament parlant? A nivell polític. Bueno, la Sílvia Orriols crec que és una persona que no ho fa malament, no ho fa malament, una persona que tindrà molts problemes, una persona que... Problemes en quin sentit? Espera, ja hi arribarem. Una persona que no diu res més de que fa
molts anys, ja ho deia un servidor, que no diu res més, és que no diu res de nou, m'entens, no? Tant ella com els de Vox, eh? El que passa que, bueno, ara torna a estar més de moda, hi ha més immigració, etcètera, no? I el gran problema que tenim és un, que ara hi hem fet tard. Agradi o no agradi, ara hi hem fet tard. O sigui, aquí a Vic tenim, per exemple, un 33 o un 34% d'immigració, sense comptar els que no estan empadronats a l'Ajuntament de Vic, llavors això ja no ho salva ningú. Jo a vegades la pregunta em faig, dic, on estava la Sílvia Riols el 2007, el 2011? Perquè, esclar, a mi m'agrada el que defensa ella, perquè al fi i al cap és el que he defensat jo tota la vida, o sigui que no em descobreix res de nou. Quan diu, no, hem d'anar al Parlament, hem de fer una proporció per treure el vel, el burca, tal i qual. No, és que un servidor el 2011 i el 2010 ja portàvem aquestes mocions als plens de l'Ajuntament de Vic. Per tant, m'entero, no puc dir que em sembli malament perquè estarà defensant una cosa que bueno, jo ho defensava doncs mira, del 2010 en ara, doncs fa 15 anys. Llavors, per tant, ja m'agrada. Ara jo soc conscient i soc realista i em sap molt greu dir-ho, que hem fet tard. I ella ha fet tard, ara és impossible solucionar aquest tema tan agreujat que tenim amb el tema de la immigració, no? Llavors em feies una pregunta que m'has dit alguna cosa. Sí, m'has dit que tindria problemes. No, jo crec que sí, tindrà problemes. Mira, no vaig llegir fa últimament, mira, una entrevista que li van fer la setmana passada al 9-9, que encara no té clar si ella es presentarà a les properes eleccions autonòmiques. Home, m'imagino que sí. Jo si et puc ensenyar el SMAP, no, però és que la Sílvia Riols ja va dir, fa temps, ja va dir que ella 2 càrrecs no els volia tenir. No volia ser alcaldessa de Ripoll i diputada al Parlament de Catalunya. Llavors això ho va trencar, perquè a vegades els polítics diuen unes coses que quan arriben a dalt llavors no les compleixen. Ara ella és alcaldessa i, a més, és diputada al Parlament de Catalunya. I l'entrevista que li van fer deia que, esclar, ella és una càrrega molt gran, ser alcaldessa, no tenir cotxe i, a més, ser diputada al Parlament de Catalunya. I, a més, va manifestar dient que, esclar, tot el que ella fa o diu o pregona al Parlament de Catalunya no se'n surt de res. Això és el que va manifestar amb aquest mitjà de comunicació, no? Llavors, la Sílvia Riols, com a persona, jo la trobo molt bé, com a política, m'entens? Vull dir, repeteixo que m'agrada perquè defensa unes lleis que ja fa molts anys que les havia defensat, i quan dic que tindrà problemes és perquè és un partit que en poc temps ha crescut molt, un partit que jo me'n costa perquè coneixo gent que està ple de trepes, acollonant, però jo en coneixo, i evidentment no ho podrà controlar. I segons m'han dit que la Sílvia Riols té un caràcter una miqueta que quan li passa pel cap que se li cruzen els cables, plega i punto, Això és el que m'han dit, m'entero, no? També m'han dit que, per exemple, no és que hi hagi massa molt bona relació, penso, amb l'Aragonès, que tal i qual, vull dir que... Però a més, ja et poso un exemple, A diferència que nosaltres, Plataforma per Catalunya, quan ens vam presentar per primera vegada el 2003, vam treure 4 regidors, crec que tenim Manlleu, Vic, Cervera i el Vendrell. Al cap de 4 anys vam tornar a presentar els mateixos que ens vam presentar el 2003, evidentment amb altres llistes, no? Recordo que l'Aliança Catalana es va presentar el 2023 a 3 municipis. Va treure regidors a 3 municipis. Manlleu, no sé si és Òdena, un poble de Lleida, i Ripoll. Solament mantén Ripoll. Els altres s'han anat a Norris. Per tant, esclar, jo he viscut a les meves pròpies carns perquè vaig muntar Plataforma per Catalunya i sé el que és controlar tot un partit. Crec que els Riols, quan comencin a entrar gent als ajuntaments, estic segur, però convençut, que li sortiran anècdotes per tot arreu. I no ho podrà controlar. T'han sondejat per fitxar per Aliança Catalana? Mare? Si t'han sondejat per fitxar per Aliança Catalana? No, a mi em va fer una entrevista a l'Ara, no. Alguna persona relacionada amb Aliança Catalana sí que m'ho ha proposat. Directament del partit, per dir un exemple, l'Oriol Gès o la Sílvia Riols, no. A més, va sortir no fa gaire, no sé si el diari Ara, que em van fer una entrevista, però llavors el titular també, i llavors jo vaig haver de fer una contrarèplica, perquè els Aliança Catalana van fer també una nota de premsa, va sortir un article, no sé si era l'Ara, no me'n recordo, però volguem dir que jo
seria el candidat d'Aliança Catalana aquí a la ciutat de Vic. Jo ho vaig haver de desmentir, perquè jo, vull dir, les pròximes eleccions em presentaré aquí Vic en som-hi i punto. Perquè a les eleccions municipals hi ha una cosa que està molt clara. Jo estic convençut que la Sílvia Oriols, les eleccions autonòmiques, traurà un molt bon resultat. No sé si el que diuen les enquestes o no, perquè a vegades, de la mateixa manera que puges en un moment, també te'n pots anar de capdavall en poc temps, m'entens, no? Però jo crec que a les autonòmiques traurà un bon resultat, no em facis dir quin. Ara, les municipals aquí Vic té un problema. El té aquí Vic i el té Manresa. Si tu has seguit una miqueta, vull dir, a Manresa tenen, per exemple, un personatge com en Par Ramon, que és una persona que també es va presentar, no sé, em faig així, amb el Front Nacional, el primer, després, tal i qual, que bueno, jo crec que ha fet una bona tasca important, i aquí Vic l'Aliança Catalana té un problema que hi ha l'Anglada. No és com a Manlleu o Roda o igual a Mataró, que et presenten, no, aquí a Vic tenen l'Anglada. Llavors, a les municipals també hi ha una altra cosa que la gent ho té molt en compte, que vota la persona, no vota el partit. No és el mateix les municipals que les generals, no? Un exemple clar és, per exemple, el Xavier García Albiol a Badalona. La gent a Badalona no vota el PP, vota a la persona, en García Albiol, no? I aquí Vic, evidentment, que jo tinc un electorat, i a més, amb la tasca que estem fent a l'Ajuntament, i amb el conegut que sóc jo, doncs, evidentment, que a Aliança Catalana, a més, ja hi ha un periodista, no sé si ho és, el Xavier Rius, però no el que havia estat a Notícies. L'altre, que és de Moià, que ja ho fa amb els tuits, tal i qual, i ell diu que els d'Aliança Catalana, en dos pocs importants, com són Manresa i Vic, tindran greus dificultats i no trauran el resultat esperat degut que a Manresa hi ha un tal Parramon i degut que a Vic hi ha un tal Josep Anglada. A Manresa, precisament, el Sergi Parramon li van proposar directament de fer una coalició amb la seva nova marca, que es diu Avenç. No sé si tu descartes completament que fer una coalició entre el teu partit i Aliança de cara a les properes eleccions, si t'ho proposessin. Bueno, jo no crec que això passi. No crec que això passi. Si t'ho proposessin? Jo soc una persona que sempre estic disposat a sentar-me a una taula per parlar. Per parlar no s'hi perd. Segons qui no parlaria, això és un fet evident, Vull dir que no, amb els del CUP no parlaria, amb els comuns no parlaria, m'entens, no? Parlant d'aquí Vic, no? Amb els de Vox no parlaria, indiscutiblement, vull dir que ja es van presentar les últimes eleccions aquí a Vic i van treure, penso que eren 115 vots, però no parlaria, no? Amb altres partits, bueno, amb l'Aliança Catalana, jo no dic de fer cap... Per sentar-me i parlar, també parlaria amb els de Junts, no sé com dir-te, vull dir que no... M'entens el que vull dir, no? Vull dir que no hi hauria cap problema, però dubto molt que ells estiguin interessats en parlar perquè ells ja tenen... Ja, a més havien agafat una fama, jo crec que a la Sílvia no li fa falta persones, crec que ja les té. S'ha publicat en alguns mitjans, d'altra banda, que l'Oriol Gès, que és el secretari general del partit, seguia el candidat a Vic i ell ho ha desmentit. No sé si s'ha comentat per aquí. No sé si s'ha comentat aquesta opció per aquí. Sí, s'ha comentat. Encara hi ha gent que es pensa que serà l'Oriol Gès, però l'Oriol Gès ja ho va desmentir, això fa cosa d'un mes que ho va publicar a Nació Digital. Ell ho va desmentir-ho i crec que en aquests moments ja hi ha una persona aquí a Vic que sembla ser que l'han trobada, que així ho han publicat un mitjà de comunicació, que ho ha publicat l'Ara, no sé si va ser ahir o abans d'ahir, no me'n recordo, que sembla ser que és una persona que en aquests moments està a l'Ajuntament de Vic i està amb aquells que van fer el pacte local. Entens? Sembla ser, per lo que he llegit als mitjans de comunicació. Una tal Elisenda Carrera. Però això s'ho he escrit, ho tinc aquí en un mitjà de comunicació, perquè precisament m'ho va passar al periodista que ha fet la nota que és del Iara, que és en Xavi, ara no me'n recordo el nom, però bueno. En alguna manera sents que Aliança t'ha robat les idees? Bueno... Quan parlen d'islamofòbia, quan parlen de... Però bueno, no Aliança i Vox, vull dir que tots dos, bueno, robar les idees, doncs, bueno, home, sí que és cert, ja t'ho he dit abans, que vull dir que pràcticament, que jo sàpiga, quan parlen de deportar, com parlen de controlar les fronteres, com parlen que hem de treure el vel, com parlen que hem de treure el burca, com parlen d'això, dic, bueno, m'han robat. No és que m'hagin robat, però sí que utilitzen el que nosaltres, doncs, havíem utilitzat fa 15 anys, no? Llavors, bueno, esclar, però en política
En política ja se sap, les lleis no són de ningú, les pot defensar tothom, m'entens? Jo també he vist eslògan, vull dir que, clar, quan tu no sé un cop m'has demanat i tu quina ideologia tens? Penso que m'has demanat aquesta pregunta i no... La meva ideologia és... I això ho deia jo a la plataforma per Catalunya, però ho continuo dient. Encara jo soc, no m'haig pas d'enganyar, jo soc una persona més aviat més de centre i conservador, que no d'esquerra, no? Això s'ho fet evident, no? Però jo tinc molt clar una cosa, que quan es fa política, i més concretament la política municipal, doncs jo deixo la banda de la dreta i l'esquerra, ni de dreta ni d'esquerra. O sigui, un partit en sentit comú. Per això nosaltres ja vam fer, no sé si el primer o el segon congrés, la Plataforma Catalunya, el partit del sentit comú. Jo ara he vist, per exemple, no sé si han set les eleccions a Castilla i León, que Vox, sentit comú, bé, què has de dir? Que van prendre aquest eslògan? No, jo crec que bueno, són circumstàncies que van, però sí que és cert, jo no puc dir que m'ho hagin robat, no, però sí que és cert que pràcticament el que està dient la Sílvia Oriols doncs no diu res més que no... Jo francament, si ves alguna cosa, alguna novetat en aquest aspecte, dir, ostres, veus això? Però tot el que diu ella, tot el que proposa i tot el que ha fet és exactament el que fèiem nosaltres. I per tant... I quan li diuen que és d'extrema dreta, tant a l'Aliança Catalana com a Vox, com a tu, què opines? Bueno, jo crec que això va sí, amb els periodistes i ningú m'ho ha sabut contestar. Ningú m'ho ha sabut contestar i crec que tu tampoc m'ho sabràs contestar. A mi algú m'hauria de dir, no? Què és el que fa una persona que sigui d'extrema dreta? Pregunto. Perquè defensar unes idees t'agradin més o no t'agradin menys, però jo no sé per quin motiu a la Sílvia Oriols li han de dir d'extrema dreta. És que jo no ho veig que sigui d'extrema dreta, que és una persona que té un ideari, però esclar, aquí hi ha aquest país hi ha una cosa, que si no penses com els altres ja t'encaixen a l'extrema dreta, m'entens? No? Vull dir, home, jo, per exemple, Vox d'extrema dreta, escolta, és un partit que també, encara jo que no comolgui amb la gent de Vox, però és un partit que el vota molta gent, i potser si Vox té uns tics, no diria d'ultreta, més aviat franquista. Vox, Però, bueno, estan en el seu dret perquè és un partit polític que està totalment legalitzat, el vota molta gent, tenen diputats a Madrid, tenen regidors a tot Espanya, vull dir, estan en comunitats autònomes, doncs, escolta, tu, quan surt el sol, surt per tothom. L'altra cosa és que jo no pugui compartir les seves idees, però tu, aquí, de ser possible, perquè en aquest país sembla ser que, per exemple, amb els etarres s'hi pot pactar, amb Vox no s'hi pot pactar. És incoherent. O sigui, la CUP, que és un partit d'extrema esquerra, violent, sin embargo, els mitjans de comunicació, o sigui, tots els defensen. Jo no sé si és gaire coherent que, per exemple, totes les carpes que munten, sigui Vox, ja m'hi havia trobat també, o sigui Aliança Catalana, tenen problemes a tot arreu, a tot Catalunya. Aquí són els que van, els feixistes de la CUP, però són els que van podríem dir, a destrossar les carpes tant de Vox com d'Aliança Catalana. I, sin embargo, aquests, el que fan aquests, la gent no, els mitjans de comunicació ho troben bé. És la injustícia que hi ha aquí a aquest país. Per tant, jo ja et dic, és que jo tampoc em considero d'extrema dreta, és que vull dir que, bueno, ja m'ho diuen molt poc, no? Però no té sentit, no té cap sentit, però jo et dic una cosa, si jo, per exemple, fos una persona que mira que estic a l'Ajuntament de Vic des del 2003, uns 4 anys interromputs que no em vaig poder presentar perquè em van inhabilitar, precisament amb un problema que vaig tenir amb una persona de rang. Però llavors el 2003 torno i no tan sols surto jo, sinó que en sortim dos, i esperem que les pròximes eleccions municipals del 2027 encara tinguem millor resultat que vam treure el 2023. Però si hi hagués algú que em pogués dir, escolti'm, senyor Anglada, vostè ha estat a l'Ajuntament de Vic i ha fet això, i això és l'extrema dreta. Potser ser jo el primer que ho reconeixeria, i si no, és que jo... Ara, per defensar els ciutadans de Vic, per proposar projectes pels ciutadans de Vic, per proposar millores a la ciutat de Vic, per millorar el benestar dels biguetans i dels biguetanes. Si això és d'extrema dreta, doncs benvingut, doncs també seria d'extrema dreta. Però bé, això és un tòpic que la gent s'ha inventat, molta gent s'ha inventat, però no té cap sentit avui al dia, dir que una persona com jo sigui d'extrema dreta. Et consideres islamòfob, per exemple? No, tampoc, és que tampoc, vull dir que no, tampoc. Això són etiquetes que et fica la... La Sílvia Oriols ho diu, ella reivindica que és islamòfoba. No, jo no. Sí que em preocupa, evidentment, la immigració que tenim, sí que em preocupa la immigració que ha arribat, tot això, vull dir, sí, però per arribar a aquest punt, doncs no.
Jo les persones, la veritat és que les respecto, m'és igual que siguin blanques, que siguin negres, que siguin d'aquí o que siguin d'allà. L'altra cosa és que sí, jo haig de dir que bueno, tenim una immigració descontrolada, tenim un excés d'immigració i tenim una immigració, per exemple, i això és un fet evident, que no s'integrarà mai, que és la marroquina. I aquest és el gran problema que tenim aquí al nostre país, que amb aquella gent no s'integraran mai. Jo recordo que em deien, no pateixis, estic parlant del 2006, 2007, no pateixis, Josep, que veuràs que les pròximes generacions, estic parlant dels magrebins, les pròximes generacions veuràs que ja s'han nascuts aquí, ja parlaran català, ja s'ho han integrat. Això no passa. No, passa de cap de les maneres, vull dir que això és un fet evident. I esclar, a mi molta gent em diuen, també que em trobo pel carrer, diuen, escolti'm, senyor Anglada, quina raó tenia vostè? Vostè era un visionari, perquè ja ho veia venir, dic, sí, el 2003, mentre els altres dormien a la palla, ja ho veia, el 2003. Per això dic, repeteixo, ara hem fet tard. Hem fet tard. Mira, per posar-te un exemple, aquí a Vic, l'any 2005, 2007, més o menys, jo em trobava alguna mare d'aquí a Vic, i em deia, hòstia, saps? La Maria, dic un nom per dir, diu, a la classe que va, que és el Pare Coll, un col·legi centre aquí a Vic, diu, escolta'm, diu, hi ha una aula, no sé em faci si eren de 21 o 22 alumnes, diu, són 18 d'aquí i ja en tenen 4 de fora. 4. Ara, si vols, anem a tots els col·legis d'aquí a Vic, a tots els col·legis d'aquí a Vic, i fixa't bé que això en 10 anys s'hi ha canviat. La majoria dels col·legis, la majoria, 18 són de fora i 4 són d'aquí. Quan dic de fora no vull dir que no hagin nascut aquí, però ja ens entenem, m'explico el que vull, no? Però per què és tan negatiu que passi això? O sigui, per què és tan problemàtic? Home, però això és molt de respectar i tothom pot pensar de la mateixa manera. Jo no t'haig pas d'enganyar. Jo, aquí a Vic, jo si estic a l'escala de casa meva i hi ha 10 pisos o n'hi ha 20, evidentment que si, per exemple, jo hi tinc 18 famílies que són de fora, amb una altra manera totalment de pensar diferent que la nostra, i en aquella escala solament en som 2 autòctones, doncs la veritat, a mi no m'agrada. A mi no m'agrada, i estic amb el meu dret. O sigui, vull dir que jo considero que el que ens han fet, no tan sols aquí a Vic, a Catalunya, sinó aquí a Vic, a Catalunya i a tota Europa, és una invasió. És una invasió, i ja ho van dir-ho. Ja fa anys que van dir, no, ja us invadirem, però no serà a través de les armes, serà a través de les barrigas de nuestras mujeres. I és un fet evident, D'aquí 4 dies, vull dir, veurem alcaldes que seran magrebins aquí a Catalunya, això, que no ens càpiga cap dubte, perquè, esclar, portem més d'una dècada que la gent d'aquí, la gent autòctona, no ha tingut fills, o n'ha tingut molt pocs. I aquesta gent doncs, han tingut mitjos de 4 i 5 criatures. Això què vol dir? Que en aquells moments, parlo de la ciutat de Vic, és el que coneixo més, en aquells moments, persones de la meva edat, de 60, 65 anys, 50, encara segurament som la majoria, però si parlem de persones de 18, 19, 17 anys, la majoria ja són ells. Per tant, què et vull dir? Diuen el català, no, ells parlen el castellà i parlen el seu idioma, no s'integren. Però bueno, jo estic amb el meu dret de dir, a mi, per exemple, la immigració, no tinc cap problema amb la immigració, i a més, si la immigració és legal, ve aquí amb un contracte de treball i treballa com els altres, cap problema. O sigui, no és que hi hagi problema. Però jo sempre havia dit, escolta'm, aquí en aquest país falta la immigració que necessitem, i nosaltres som qui per dir qui volem que vingui i qui no volem que vingui, estem a casa nostra, m'entens, no? No pot ser que, per exemple, els col·legis doncs, prohibeixin menjar segons quines coses amb el temps que fan el ramadà. Escolta'm, estem a casa nostra, ens han de venir a imposar les idees de fora? Clar, llavors tot això es perd. Evidentment que si jo veiés que hi hagués una integració per part d'aquestes persones, m'entens? Vull dir, bueno, però esclar, això és una cosa que jo no ho canviaré pas mai. O sigui, jo com a català que soc i biguetà que soc, home, és normal que jo prefereixi més que a la ciutat de Vic hi hagin autòctones, m'entens? Joseps, Maries, Rafaels, tal, que no Mohamed, no sé què, tal i qual. Bueno, jo suposo que estic amb el meu dret de poder pensar això. Però aquesta hostilitat facilita que la gent que vengui de fora s'integri millor? Com vols dir, aquesta hostilitat?
L'hostilitat de saber que hi ha gent, que convius amb gent que prefereix que hi hagi gent d'aquí que no pas gent de fora. Bueno, jo no sé si ajuda o no ajuda, però bueno, jo et dic una altra cosa. Ara perquè el tema són els magrebins, però t'he posat l'exemple de l'escala de casa. Una escala que hi hagi 20 pisos, si n'hi ha 18 que són magrebins. Però dic una cosa, si per exemple estigués en una escala que hi haguessin 18 pisos que fossin tots italians i 2 autòctones d'aquí, també em molestaria. Que tinc alguna cosa contra els italians? No. Però bueno, tothom ha de defensar la seva creença, la seva identitat, la seva manera de ser i, bueno, vull dir, és el que hi ha. Aquesta immigració que parlem ha fet que Vic sigui una ciutat insegura? És insegur passejar? Bueno, mira, jo coneixo molts abogats i molts procuradors, jo crec que el 80% de casos que hi ha tots són gent de fora, els jutjats. Llavors, sí, parlo si és insegur caminar pels carrers de Vic per la nit, per exemple. Bueno, hi ha molta... No, home, això és un fet evident que hi ha moltes persones que no surten de vespre perquè la veritat és que tenen por, perquè avui per lo mínim et foten el mòbil i per fotre't 50 euros a la butxaca et foten una punyalada. I aquí, últimament, el tema de la delinqüència ha pujat molt. A més, les estadístiques ho diuen, no? I a les botigues, els robos que hi ha a les botigues, en fi, vull dir que tot ha pujat. Clar, jo no vull dir, jo ho he dit sempre, no vull dir que tots els immigrants siguin dolents, ni mucho menos, no? Però quina curiositat de que tot el que passa són gent de fora. No ho dic pas jo, No ho dic pas jo. I si mirem els diaris o mitjans de comunicació, evidentment, perquè ho amaguen i ho tapen el nom. I també n'hi ha aquí, som a les persones, i també delinqueixen, vull dir que no vull dir que els d'aquí siguin sants. Però jo, per exemple, cosa que passa aquí a Vic, cosa que me n'entero, la veritat és que són gent de fora. I què pot fer, quines competències té un ajuntament com el de Vic per poder solucionar aquest problema? Bueno, ara, per exemple, les competències no són, ja sabem, home, sí que hi ha l'Ajuntament i pot fer moltes més coses. Vosaltres, no ho fareu, però bueno, si us passegéssiu per aquí Vic, veuríeu que pràcticament no hi ha presència de la Guàrdia Urbana. No hi ha presència, no? I és evident que això tot no és que sigui competència del Ajuntament, això ja ve de dalt, aquesta política, m'entens? Perquè el que no pot ser, bueno, ara el Congrés dels Diputats han aprovat la llei de la multiresidència, no? Que ja fa temps que s'havia aprovat, perquè esclar, el que no pot ser, i això sí, que l'Ajuntament no hi podia fer res. El que no pot ser és que, per exemple, una persona tingui 50 delictes, m'entens el que vull dir? I entri al jutjat i surti l'endemà. Aquí a aquest país el que s'han de canviar són les lleis, endurir les lleis, endurir el Codi Penal, m'entens? Perquè la gent pugui estar tranquil·la, perquè sàpiguen les persones que qui la fa la paga. I, evidentment, aquestes lleis i aquestes proposicions es poden fer a través de l'Ajuntament, que s'han de fer a través del Congrés dels Diputats. Però, esclar, mentre tinguem aquest president tan inútil com és en Sánchez, ho tenim fotut. Esperem que com a molt ha de passar un any que hi haurà les eleccions del 2027 i puguem treure aquest personatge que ha fet i està fent molt mal a Espanya en general. Tu estaràs molt més còmode amb un govern amb Feijóo i Santiago Abascal de vicepresident, per exemple? Bueno, jo dubto que en Santiago Abascal sigui vicepresident del govern d'Espanya, no? Jo confio, jo soc de Som-hi, del meu partit. La veritat és que estic molt decebut dels professionals de la política, digue-li Sánchez, digue-li Feijóo, digue-li Illa, digue-li Puigdemont, etc. No? Estic molt decebut de tot, però sí que crec que en aquests moments convé canvi a Espanya. I, esclar, no ens enganyem, l'únic que pot fer aquest canvi a Espanya és en Feijóo, vull dir, és que no hi ha volta de full, no. A més, aquí a Espanya s'ha viscut sempre així, vull dir, és el bipartidisme. Governem 8 anys els socialistes, governem 8 anys el Partit Popular, de tant en quant ha sortit algun partit com els Ciutadans, però ja va durar 10 anys, el mateix que li passarà a Vox, Vox també és un partit que està condenat al fracàs i un partit que està condenat a dissoldre, no em faig dir quan, no vull dir que sigui ni l'any que ve ni l'altre, però està condenat a desaparèixer, perquè entre ells mateixos també ja es barallen, ja s'estan barallant, o sigui, persones importants de Vox, fundadors de Vox, com l'Ortega Smith, l'Espinosa, aquella que es va presentar per... Tindrà molts problemes, perquè jo també he dit que... Bueno, prefereixo no dir aquesta frase, no? Llavors, per tant, jo crec que les pròximes eleccions, més o menys, ja s'està veient, les que hi ha hagut a Aragó, les que hi ha hagut a Extremadura, les que hi ha hagut a Castilla i Lleó, les que hi haurà ara a Andalusia.
ja es va veure que Vox va frenar a Castilla i Lleó, ja no va treure els resultats que hi va treure, ara vindran les eleccions a Andalusia, que en Juanma Moreno jo crec que té moltes possibilitats de tornar a renovar per majoria absoluta. Vox no tindrà el creixement que es pensava que possiblement tindria, que va ser la primera comunitat autonòmica que va sobresortir, que en va treure 11 regidors, va ser la primera, i del zona s'ha quedat amb els 14 i no crec que faci gaire més, no? Per tant, jo crec que les pròximes eleccions generals, jo crec, evidentment, que les guanyarà el Partit Popular. Doncs, clar, no traurà majoria absoluta, però jo crec que el Partit Popular està en capacitats de treure els mateixos vots ells que tots els partits d'esquerra. Per tant, Vox jo crec que no crec que acabi votant en contra del Partit Popular, perquè amb una abstenció sola en Feijóo jo crec que pot ser president del govern d'Espanya. I no crec que en Feijóo li interessi tenir de vicepresident a l'Abascal. Però bueno, són opinions meves, jo que collons sé el que es mou allà a Madrid o el que faran, no? Jo crec que pots veure també, perquè la política és així, vull dir que fixa't bé que el que va aplicar el 155 a Catalunya va ser el Partit Popular i va ser el Partit Socialista. El que passa amb el Partit Socialista li han perdonat més de seguida, el Partit Popular no li han perdonat tant. Però veuràs que les properes eleccions tornaràs a veure que Junts, el Partit Nacionalista Basc, tots aquests apoyant el PP, Vull dir, perquè aquests són del sol que més calienta. O sigui, que el PP no el podien veure i llavors es tornaran a fer. Parlaves ara de Madrid. Has anat molt a Madrid, a reunions polítiques? Sí, m'encanta Madrid. I segueix anant sovint? Sí. Allò que diuen de Madrid al cielo, doncs jo crec que amb això... Jo, si no hi ha res de nou, vam passar l'estiu, me'n vaig a Madrid. Em vaig 2 o 3 dies. M'agrada l'ambient de Madrid, el temperament de Madrid, però no perquè sigui Madrid, no perquè sigui Madrid, però és la capital d'Espanya. O sigui, tu te'n vas a França, hi ha postos molt macos, jo he estat a postos molt macos, però París és París. Si, per exemple, la capital, en vez d'estar a Madrid, estés a Saragossa, doncs suposo que m'agradaria anar a Saragossa. Però Madrid és que és un altre món. T'agrada més que Barcelona? Sí, però bueno, sí, a mi m'agrada més que Barcelona, no t'enganyo pas. El veig més senyorial. Però Barcelona també m'agrada. El que passa que poder Barcelona també hi he anat tant a Barcelona, però tant, m'entens el que vull dir? Que dius, ja no en fas importància. I a Madrid, com que no hi vas cada dia, i hi vas de tant en tant, jo no vas enganyar. Quan arribo allà a Guadalajara dic, hòstia, falten 50 quilòmetres per Madrid. Quan arribo a Madrid, quan entro a Madrid, hòstia, aquella sensació que he arribat a la capital. M'entens? I esclar, llavors quan te'n vas a la plaça Major i veus que allà és festa cada dia. Però cada dia, cada dia la gent surt. A Barcelona està més mort, està més mort. Quan vas allà a la plaça, bueno, en fi, allà dius, hòstia, la gent plena de treballar i la cervesa. És un altre ambient, i esclar, com que no el vius cada dia, doncs ara, mira, ara fa 2 anys, sí, però aquest setembre me'n vaig a Madrid. I ja per acabar... Ho necessito. Necessites una mica de... Sí. A més, una altra cosa, sempre m'han tractat molt bé, bueno, també et presentes. Jo, quan vaig a Madrid, dic, oye, ja em diuen el català. Dic, sí, però jo no soy d'Esquerra Republicana, no soy independent. Deuen dels catalans, deuen diferenciar els catalans bons dels catalans dolents. Ja per acabar, les del 2027 seran les últimes eleccions que et presentis? Bueno, un té un objectiu que jo crec, bueno, no sé si ja pràcticament ho sabé, perquè jo crec que sóc el regidor que ha estat més anys a l'Ajuntament de Vic. Jo sempre diré una cosa, això ho han de dictaminar els ciutadans de Vic, no? I llavors una altra cosa també és l'estat que et trobis tu i com a actor. Jo sempre diré una cosa, que mentre Déu em doni vida, mentre jo tingui aquesta energia que tinc, m'entens o no? Vegi que puc fer un bon servei a la meva ciutat, vegi que els ciutadans estan amb mi. Bueno, jo encara soc jove, tinc 66 anys, vull dir, no sé, però parlo, de posar un exemple, no? En Trump o en Biden, quants anys tenien? Vull dir, que Biden, no, jo no arribaré a aquelles circumstàncies, però esclar, estem parlant de persones que... O en Trias, quan es va presentar per Barcelona, no sé quants anys devia tenir. En Trias, les últimes va presentar, no? Sí. Però en Trias, quants anys? Cap a 80, 70 i pico. A més, vull dir, no, jo en aquelles circumstàncies no hi arribaria. Quan vegi que diguin, n'hi ha prou. El que passa és, clar, la responsabilitat d'un ajuntament amb un president del govern o un president dels Estats Units, hòstia, que es presentin a 80 o 85 anys, i jo a vegades ho dic sincerament, ostres,
En tota Amèrica no hi ha un tio que tingui uns 50 anys, no pas de 22. No, han d'anar agafant persones de 80 anys. De totes maneres, Entrama encara té més energia que en el que hi havia abans, perquè s'entraven cada 2 per 3, no? Però jo no. A mi, com que la política municipal m'encanta. A més, fa molts anys que m'hi dedico. Veig que sóc una persona que m'agrada servir molt a la gent, m'entens? I poder fer coses per la gent. Bueno, jo penso, i què faria? Mira, jo em trobo, estic jubilat, a més ara, i em trobo amb persones del consistori que em diuen, clar, és que tu, bueno, ja fa anys, és que tu t'hi pots dedicar, és que tu estàs tot el dia al carrer, és que tu estàs tot el dia parlant amb les persones. Diu, esclar, és que jo, diversos, diu, esclar, jo tinc 2 nenes, treballo, no m'hi puc dedicar. Clar, si no t'hi pots dedicar, no t'hi presentis. En canvi, l'Anglada s'hi pot dedicar. Llavors, jo en aquests moments estic fent una cosa que m'agrada, m'entusiasma i estic enamorat del que faig. I podem anar molt bé, entre cometes, aquests 4 anys que vaig estar, que vaig estar inhabilitat, primer per descansar, perquè portava 16 anys. Però 16 anys que van ser molt durs, perquè jo he estat durant 8 anys la segona força política més votat al consistori, la primera força de l'oposició, amb 4 i 5 regidors, no? I la guerra ha estat insuportable, tant amb Vila de Badal, amb l'ANR ja va ser la pera. I amb el tema del procés també haig de reconèixer que em va castigar perquè no em trobava còmode, no? Aquests 4 anys de reflexió van anar molt bé. Jo amb la política sempre he dit que s'ha de fer com el futbol, no sempre pots jugar a l'atac, no sempre pots jugar a la defensiva, t'has d'anar moldant el temps i t'has de situar. Jo era una persona que fotia molta canya, que cridava els plens tal i qual, i ara aquesta vegada, i la gent també ho ha vist, perquè poder també tocava, perquè em havia de donar a conèixer, clar, jo vaig arribar amb un estatu de coneixement, no tan sols a Vic, sinó a Catalunya i a Espanya, important. Llavors, jo recordo que una vegada en Ruiz Mateu li vaig dir, però com que perquè jo el coneixia, vaig anar amb unes eleccions en Ruiz Mateu, no? Però això és una altra història. ¿Cómo que te tiras vestido de Superman? Es que esto es la única manera de que me haga caso los medios de comunicación. ¿Vale? Si ara, demà, em presidís per la plaça de Vic Conill, no t'havia cap dubte que em parlarien tots els mitjans de comunicació. M'entero bé, no? Llavors jo, quan vaig dir, ara tornaré, amb aquesta segona fase, podríem dir, de la política, perquè n'he tingut diverses, la quan era molt jove, la plataforma, i aquesta, no? Dic, aviam, vaig fer una petita reflexió i, has de canviar una miqueta el temperament, pots dir les coses però sense cridar, sense esverar-te, tal i qual. I llavors s'ha donat la circumstància que l'equip de govern aquí a Vic va perdre 3 regidors, en tenia 11, majoria absoluta amb l'ANR, vam passar a tenir 8 i vam pactar amb Ara Vic, pacte local, però estan a 10 i la majoria està a 11. Llavors aquesta vegada s'ha hagut de refiar molt de l'Anglada també, m'entens, no? I la veritat és que hi ha una molt bona relació, i així ho haig de dir-ho, perquè si no mentiria, hi ha una molt bona relació amb l'equip de govern, m'han aprovat moltes mocions, m'han acceptat moltes coses amb els pressupostos que s'han fet aquí i amb les ordenances fiscals, i això qui se n'ha beneficiat? La gent de Vic. No, jo no, la gent de Vic. I esclar, no és el mateix tarannà que jo tenia, podríem dir, fins al 2019, el del partit del 2023. O sigui, ha canviat l'estratègia política. O sigui, no sé si estic a l'atac o estic a la defensiva, però sí que jo crec que jo crec que la gent de Vic això ho ha captat, perquè a mi m'ho han dit, ostres, clar, que has canviat la teva manera de ser, la teva manera d'expressar-te, els plens tal i qual, i esclar, a vegades en treus més profit si hi ha una bona relació amb l'equip de govern, perquè al final al cap són els que manen, m'entens el que vull dir? I això es transmet a les preguntes que nosaltres fem als plens, a diferència dels altres grups municipals, nosaltres, 2 regidors, cada ple entre 8 i 10 preguntes. I totes són preguntes no sortides dels mitjans de comunicació, sinó són preguntes que ens fan arribar, però jo me'n dono compte, no?, la gent de Vic, que ens les fan arribar concretament a mi, m'entens, no? Anglada d'això, Anglada de l'altre, i l'equip de govern també sap que l'Anglada té molt contacte amb la gent de Vic, perquè, en fi, és que no em moc del carrer, i això és positiu.